La selecció catalana sot-16 es va endur el passat cap de setmana al campionat de rugbi de seleccions autonòmiques davant del combinat de Madrid. La final, que es va disputar al camp municipal de la Feixa Llarga, es va decidir per un ajustat 34-28. La selecció catalana, sot-16, amb una àmplia representació riberenca, va guanyar el campionat d'Espanya davant d'una selecció madrilenya molt física. La quatribarrada, dirigida per Jordi Molinero, es va endur la victòria gràcies sobretot a una gran defensa i a una molt bona pressió, que va saber aturar els atacs del rival. I és que la línia a 3/4 de Madrid es va mostrar molt dinàmica amb jugadors molt forts, ràpids i molt ben compenetrats. Un dels debutants amb la selecció catalana, Sergio Molinero, es mostrava així de satisfet després de la final. La verdad que yo nunca imaginé que podríamos llegar a la final, ¿no? Porque hay equipos muy buenos, hay las selecciones muy buenas y era el primer año que yo llegaba y la verdad que jugar con la selección me ha venido muy bien porque he aprendido mucho y he mejorado mucho y estoy muy contento de haber llegado hasta aquí. La victòria de Catalunya en el Campionat d'Espanya de categoria infantil ha sorprès a molts, ja que no partia com a favorita. El míster Jordi Molinero considera que el nivell del rugbi català està pujant en els darrers anys de manera notable. En Cataluña tenemos ahora unas generaciones de muy buen nivel. De hecho, ya hay jugadores que van subiendo y están yendo a jugar a Francia porque lo reclaman equipos de alto nivel de Francia. La idea es apostar y trabajar con esta cantera y bueno, ellos son los que subirán el nivel del rugby en Catalunya y por supuesto, bueno, si sube en Catalunya, pues al final también se beneficia Espanya. D'altra banda, fins a 6 jugadores del Rugby Club L'Hospitalet han estat convocades amb la selecció catalana femenina sots 15 i sots 18 per disputar un torneig triangular aquest proper cap de setmana a Perpinyà.